Ens acompanya Carme Forcadell, presidenta de l'ANC, que avui ha estat aquí a la sala Roger Carrau de Vilassar de Mar, fent un acte organitzat per l'assemblea local. Vostè ha estat esperonant, ha estat donant ànims a la gent, als independentistes convençuts, perquè mirin de convèncer en aquells que tenen dubtes. Avui coneixíem els resultats d'una enquesta que deia que els que no estaven a favor de la independència pujaven enfront dels que sí que ho estaven. I vostè també afegia, jo no conec cap independentista que ho sigui ara i que abans no ho era, deia que no conec cap independentista que fos 4 anys no ho fos i avui continuo sense ser. El tema és, no, és possible... Jo he dit que no conec ningú que fa 3 anys fos independentista i que ara no ho sigui. Sí. I en canvi en conec molts que fa 3 anys no ho eren i que ara ho són. La pregunta és, exacte, que jo no s'ha pogut repetir igual. La pregunta és possible doncs que els indecisos estiguin decidint? No, jo crec que senzillament això va com va. És a dir, jo les enquestes els faig el cas que els faig, perquè també es deia a les últimes eleccions que Convergència i Unió guanyaria en majoria absoluta. Majoria absoluta són 68 diputats i en va treure 50. És a dir, que les enquestes s'han de posar en el lloc que s'han de posar. I si tu mires les forces al Parlament de Catalunya, no han canviat. És a dir, la correlació de forces és la mateixa. És a dir, no ha canviat. Si tu sumes Esquerra Republicana, Convergència i la CUP, la correlació de forces és la mateixa. Per a l'Assemblea ens és igual el partit que guanyi, mentre guanyen els partits independentistes i aquests són majoria. I d'altra banda és veritat que després del 9N doncs, molta gent es va enfadar. I per tant doncs, és possible que hi hagi un vot de càstig en aquest sentit perquè es van enfadar. Però jo crec que ara doncs, ja està remuntant i ja, jo crec que ara és millor, anem millor que fa un mes, per exemple. No? I jo crec que a partir d'ara doncs, ja hi haurà també aquest boom, tornarem ja diguéssim, a sorgir i a sortir doncs, amb força. Parlava dels partits polítics, vostè ha dit en algun moment, els partits tenim els que tenim i amb els que tenim haurem de tirar endavant i ho haurem de fer, però també deia que després del 9N fent autocrítica potser ho havíem deixat massa en mans dels partits i per tant hem de mirar que no tornin a passar. Com encaixen aquestes dues afirmacions? No, perquè és així, és a dir, nosaltres després del 9N enteníem que la nostra feina ja l'havíem feta i que llavors els tocava als partits posar-se d'acord perquè són ells els que s'han de presentar a les eleccions, no? I ens vam deixar tot en mans del partit, no? I jo crec doncs, que potser no ho hauríem hagut de fer. I ara, doncs, precisament, jo entenc que, doncs, que en aquesta taula de partits doncs, que s'està ja parlant d'aquest full de ruta comú, doncs, jo crec doncs, que ara hem de vetllar més per aquest procés. Deien, els partits els obliguem o estem, diguéssim, els que els demanem és un compromís per la independència, però això és una cosa molt... molt poc concret, no? És a dir, exactament què se'ls demana? Se'ls demana explícitament que declarin la independència? Sí, no, és a dir, què se'ls demana exactament? En quins partits? En els partits que estan a favor de la independència. No. A veure, una cosa és, jo he parlat de les municipals, els partits que es presenten a les eleccions municipals i que siguin independentistes, hi ha un compromís amb 4 punts molt concrets. I una altra cosa és els que es presenten al Parlament de Catalunya, els demanarem un full de ruta que ja s'està treballant. I aquests 4 punts són molt concrets. Primera, doncs, que si el municipi no pertany a l'AMI, doncs que en el primer ple proposi entrar a l'AMI, a l'Associació de Municipis per la Independència. El segon punt és que treballin perquè les eleccions del 27 de setembre siguin plebiscitàries. El tercer punt és que l'alcalde formi part de l'Assemblea de Càrrecs Electes, perquè si l'estat espanyol, diguéssim, fes alguna agressió contra l'autonomia, doncs hi hagués una assemblea, hi haguessin uns representants legals del poble. I en quart lloc, nosaltres també els demanem doncs, que mirin de donar suport i que miren després també d'afavorir pactes independentistes. Senzillament això és bastant concret. La pregunta anava per les eleccions al Parlament, la següent era les municipals, però ja me l'ha respost, per tant ja m'ha anat bé. Per tant, entenem que el que se'ls demanarà de cara al 27S s'està treballant. Per tant, és un full de ruta, és un full de ruta que s'està treballant. Es descarta també les informacions que sortien de que si els partits no es posen les piles, l'ANC es podria presentar? Per tant, no. Això es descarta o encara està sobre la taula aquesta opció? En principi nosaltres ho descartem, és a dir, si els partits no es posen d'acord vol dir que anirem molt malament, no? I per tant, doncs nosaltres com a última cosa remota, però ho veiem com una possibilitat molt remota, perquè realment voldrà dir que com a país anem molt malament, per tant, si en principi es descarta. Ja per acabar, perquè sé que l'esperen i també és tard, hi ha hagut en la intervenció dels públics una persona que ha fet una reflexió sobre que, si jo l'he entès bé, anava a dir, potser si no ho plantegem com una república independent catalana, sinó també deixem la porta oberta que després decideixin si república o monarquia, potser guanyem més indecisos, no? L'Assemblea Nacional es planteja potser
no definir-ho com república i deixar-ho obert? No, nosaltres en principi entenem que això ho ha de decidir els ciutadans de Catalunya. És a dir, una altra cosa és que nosaltres, doncs, com a... És a dir, una altra cosa és que una majoria de gent de l'Assemblea prefereixi una república, no? Nosaltres entenem que en democràcia, doncs, el que hi ha d'haver és una república, perquè no hi ha cap ciutadà per sobre d'un altre, i entenem que els caps d'estat ha de ser votats pels ciutadans, i en una monarquia no és així, però entenem que això en última instància ho han de decidir la majoria dels ciutadans de Catalunya. Doncs, Glòria, moltes gràcies per atendre's. Gràcies a vosaltres. Estem amb Xavier Villegas, que és el coordinador de l'Assemblea Nacional aquí a Vilassar de Mar, els organitzadors d'aquest acte amb la càrrega a Forcadell. M'agradaria que fessis primer de tot una valoració d'aquest acte d'avui. Que estic arrepentidíssim. Nosaltres no ens tindríem d'haver anat a una sala molt més gran que tot això, perquè no ens cabia la gent, ho teníem fora, en la megafonia. Ha sigut preciós, ha sigut encantador, un gran èxit, com sempre, de Vilassar de Mar. Quines són les activitats que organitza l'ANC de Vilassar de Mar? Quin és el seu dia a dia? Bueno, la feina que fem tota l'assemblea és anar a buscar indecisos, sempre donant el missatge positiu perquè vegin quina és la conveniència que n'hi ha de que Catalunya sigui un país independent. Aquí a Vilassar de Mar físicament fem moltes coses, però físicament tots els diumenges estem al carrer Sant Joan número 13, muntem paradeta, és informativa i fem presència, organitzem actes. Bueno, aquest últim l'esteu veient tots. Per la gent que vulgui més informació, teniu pàgina web, teniu perfil al Facebook, teniu perfil al Twitter, no? És així? Sí, evidentment, nosaltres tenim pàgina web, tenim Twitter, tenim Facebook. Si me preguntes el nom ara, hasta me podria equivocar, però com... Buscant a Google, suposo, ANC. Exacte, i allà no es trobaran i allà estem passant informació quasi bé a diari perquè el poble estigui informat de lo que està passant. Doncs molt bé, moltes gràcies per atendre'ns i felicitats per aquest acte, perquè sí que és veritat que poques vegades se ve la sala del Roser Carrau tan plena. Enhorabona. Gràcies, i el que cal agrair és al poble de Vilassar, que ha tornat a complir. Gràcies.